Home, tot el que sigui no guanyar avui en dia en aquesta Lliga Espanyola és un pas enrere, no? Però potser avui o ahir, per exemple, els ha faltat una mica la sort que han tingut en altres partits, com el dia del València que va marcar al minut 46 de la segona part, no? Però bueno, és lògic i normal que la gent amb un empat d'aquest tipus estigui una mica decebuda. Home, un pas enrere segur, perquè tal com està la Lliga, perdre un punt o 2 punts és complicat, no? Llavors, bueno, queda molta Lliga, evidentment queda segona volta, però les sensacions són una mica estranyes, tot i que hem anat traient partits doncs als darrers minuts, com l'altre dia, al minut 93. Algun dia tenia que passar i bueno, el que espero és que a la segona volta l'equip estigui millor i puguem triomfar. Bueno, quizá un poco preocupados, ¿no? Porque vemos que el Madrid está muy fuerte, se escapa en cuanto a puntos, pero yo creo que este Barcelona tiene calidad, tiene un entrenador que conoce la casa y seguramente de aquí a final de temporada hay opciones como para pelear todos los campeonatos que está disputando. Últimament no gaire informat perquè no m'han deixat parar per casa, però una mica sí. Bueno, sempre hi ha èpoques de tot, hi ha èpoques que costaran més, hi ha èpoques que surten més fàcils, una temporada és molt llarga i ser constant és molt difícil. Així que, bueno, segur que sol és una entreposada petita i ara tornen a agafar la forma. Home, en principi el Manchester City perquè és dels millors i també l'Arsenal perquè hem jugat moltes vegades. Dels altres, qualsevol. Home, City no, i preferir Basilea o Shakhtar. Potser a 2 partits és difícil que guanyin el Barça. No, la verdad que bueno, no quisiera ver ni al Chelsea ni al Bayern hasta la final, pero vuelvo a repetir, todos los rivales son difíciles y el Barça tiene que confiar en su calidad y en lo que puede llegar a ser, que es lo más importante. Sí, Juventus, Manchester City, aquests són els que evitaria una mica i bueno, ojalà toqui un Basilea, algun equip una mica més accessible, tot i que a la Champions no hi ha un rival petit.